L'Ajuntament de Banyoles, igual que molts altres ajuntaments, ha incrementat la neteja viària als carrers de la ciutat. A banda de la neteja diària habitual, l'empresa concessionària del servei fa un segon repàs a algunes zones de la ciutat amb un producte desinfectant. Fins ara, la neteja habitual dels carrers es feia en sec, amb màquina escombradora, i des de mitjans de la setmana passada també es fa en humit, regant algunes zones de la ciutat amb una solució desinfectant per assegurar la desinfecció dels carrers. Tot i que l'objectiu final és poder arribar a tots els racons de la ciutat, sobretot s'actua a aquelles zones amb més moviment de persones, com l'entorn del CAP i la Clínica Salus, la plaça de les Rodes, on es fa el mercat setmanal, les zones del barri Vell i Muralla, i allà on hi ha establiments oberts al públic, com les farmàcies. De neteja sempre se n'han fet, però aquesta neteja que s'està fent ara o que estem actuant ara, evidentment que és el que he dit abans, que estem fent servir productes desinfectants i es fa una mica més a fons, i intentem fer-ho doncs, per llocs més transitats. Per exemple, zona de la Vila Olímpica, on hi tenim ubicat el CAP, doncs, que és bastant transitat aquests dies. Entrades i sortides de farmàcia també doncs, hi estan passant. I ja dic, no és només aigua, sinó que és aigua i productes per poder desinfectar el famós virus aquest que ens està afectant a tots. Des que es va començar aquest servei de neteja, també s'ha actuat en les parades d'autobús i està previst que aquest dijous s'actuï a la zona dels supermercats. A altres municipis també s'ha iniciat aquesta neteja amb solucions desinfectants, com per exemple a Cornellà del Terri, on divendres es va començar per la zona del centre.